les 5. És l'hora de sortir, llavors vindran aquí. Vindran per mi. Serà l'accés de goma i sucre, serà l'alcohol, seran les drogues, serà l'edat, o potser tot. El germà gran és el més fort, però la noia és molt pitjor. Núvols de colors amb un gust dolç són testimonis de l'horror que em fan patir. Aquests malparits la societat ha denigrat i no vol veure la veritat. La joventut ens ha enganyat. Potser els diaris de demà diran que era culpable i que probablement ho mereixés, que no pot ser que perquè sí, que en el lla innocent hagi cremat a un home viu. El germà gran no dirà res, però la noia plorarà i dirà que me'ls he volgut menjar. Núvols de colors amb un gust dolç són testimonis de l'horror que em fan patir. Aquests malparits la societat ha denigrat i no vol veure la veritat. La joventut ens ha enganyat. O potser no. Potser sóc jo que tot ho veig molt diferent. O potser no. Potser sóc jo núvols de colors amb un gust dolç són testimonis de l'horror que em fan patir. Aquests malparits